El servei de socorrisme i salvament de les platges de Lloret de Mar ja està en ple funcionament amb un total de 22 socorristes aquàtics. L'equipament del servei enguany consta de 2 llocs de socors i primers auxilis, 4 punts d'intervenció i assistència sanitària i 9 cadires de vigilància. A més, es complementa amb una embarcació, una moto aquàtica, 2 vehicles, 2 ciclomotors i 6 desfibriladors. El servei, al centre i fanals, estarà actiu de 10 del matí a 7 de la tarda fins al 15 d'octubre i a Sa Boadella, Santa Cristina i Canyelles de 2:15 a 2:45 fins al 30 de setembre. Per altra banda, enguany s'ha ampliat la dotació de personal en el servei per a persones de mobilitat reduïda. Aquest reforç és degut a la creixent demanda experimentada l'any passat en el que, per exemple, es va utilitzar la cadira amfíbia gairebé 500 vegades. Lloret disposa actualment de 2 zones adaptades a les platges del centre i fanals, amb equipament de grua per fer el traspàs de la cadira de rodes a la cadira amfíbia, un joc de crosses aquàtiques, dutxes adaptades i un banc de suport. Aquest equipament converteix Lloret en una de les poques destinacions de la Costa Brava amb un servei per a persones de mobilitat reduïda a la platja.